del dictamen. Té ara la paraula l'il·lustre diputat senyor Joan Laporta. Bé, molt honorable president, il·lustres diputats i diputades. Bé, avui aprovarem uns pressupostos que són uns pressupostos d'afebliment del país i no només per les retallades necessàries que s'han de fer com a conseqüència de la crisi econòmica ni per la despesa desenfrenada del tripartit en la seva gestió, sinó perquè entenc que hi ha risc de posar el govern en mans d'un partit que avantposa els seus interessos o els seus sentiments nacionals espanyols als interessos de Catalunya, als interessos dels catalans i les catalanes. Hem tingut una oportunitat que la política catalana fos decidida per als partits catalans i bé, no ha estat possible perquè han preferit uns i altres el tacticisme polític en lloc d'una entesa catalana que ens faria molt més forts a Madrid per recuperar el que és nostre. Per tant, dir que aquest presumpte pacte entre el partit del govern i el Partit Popular, la veritat és que dic presumpte perquè penso que el que ha fet el Partit Popular és un rebombori mediàtic espanyolista, però que al cap i a la fi tampoc ha aconseguit tant, com deien els que han intervingut abans de la meva intervenció. Però en qualsevol cas aquest pacte veritablement dona ganes de no votar els pressupostos, però no ho faré. Jo votaré afirmativament, o sigui a favor dels pressupostos, perquè penso que ho he de fer pels següents motius. Primer, per l'herència que ha deixat el tripartit. Entenc que l'herència de les finances de la Generalitat que ha deixat el tripartit fa que aquests pressupostos siguin uns pressupostos que afronten la realitat que patim. També per responsabilitat política, perquè penso que el govern ha de governar. Vull que el govern governi i la no aprovació dels pressupostos comportaria que el país es paralitzés i penso que la ciutadania ens demana actuar, ens demana prendre decisions, ens demana solucions. També ho faig perquè trobo que és de justícia, honorable conseller, donar-vos suport a la tasca i al coratge que heu tingut a l'hora de fer aquests pressupostos, perquè entenc que la desobediència que heu practicat davant de les pressions del govern central de reduir més encara el dèficit és lloable. I crec que s'ha fet una bona tasca, que aquí hi ha hagut un coratge polític que s'ha de donar suport en justícia des de l'òptica catalana. Després també penso que ha de quedar constància, almenys i sense ànim de ser pretensiós del meu vot, que significa per una banda que podien haver aprovat aquests pressupostos els partits catalans i a més també que el Partit Popular no ha aconseguit tant, com deia abans, que vostès han fet que ara la galeria mediàtica espanyolista ha volgut donar una sensació que condicionaven el govern de la Generalitat i no és així, perquè si no jo que estic treballant per la independència de Catalunya no votaria aquests pressupostos i els voto. I després per coherència amb els meus plantejaments polítics, perquè he fet el pas a la política per sumar, per construir i per intentar que hi hagi una entesa dels partits catalans, perquè penso que l'enfortiment dels partits catalans, l'enfortiment de Catalunya està per sobre de les picabaralles dels partits. Gran decepció que Esquerra Republicana i Convergència i Unió no s'hagin posat d'acord, però tinc l'esperança que en el futur això es pot produir, perquè realment penso que tenim molt a guanyar si hi ha aquesta unitat dels partits de dependència única i exclusivament catalana i no estatal. Per tant, reitero que votaré a favor dels pressupostos plenament convençut. Gràcies. Gràcies, il·lustre diputat.